Em dic Hoda Madani, soc de la classe de 5è i la meva tutora es diu Inma. Però estem fent el tema de medi i dins això la senyoreta ens ha demanat fer un projecte que escolléssim. He escollit el projecte amb què el seu títol diu que com afecta el Covid-19 a la naturalesa. La primera pregunta diu què en sé. Els efectes més visibles a curt plaç s'estan apreciant a la quantitat de l'aigua, aire en les ciutats. L'expansió del coronavirus ha causat un estrago en l'economia. La naturalesa ha desenterrat una fase de rehabilitació forçosa. La disminució dels vehicles a motor ha anat llibrant dels smartphones. Què significa això? Significa que com abans la gent sortia molt en cotxe, que contaminaven. Ara, com la gent només surt a casos d'emergència, només segueixen contaminant però no tant com abans. La segona pregunta ens diu que primer vull saber jo que què sabem actualment sobre la transmissió d'humà a humà. La segona diu si el coronavirus també afecta als animals i a les aus. I per últim m'agradaria conèixer com podríem obtenir vitamina D sense sortir al carrer. Aquestes seran les preguntes principals i com veieu aquí hi ha com els mateixos títols però en gran. Per què? Perquè no és el mateix sinó que està la pregunta ben explicada i amb la seva resposta. Primer vull saber, alguns de nosaltres ens hem preguntat que per què els contagis, per què si hi ha contagis entre animals i persones. El principal mecanisme de transmissió és entre persones i per frenar-los esforcem. Explique que fins ara només hi ha pocs casos d'animals al coronavirus. Què significa allò? Significa que només hi ha pocs casos d'animals al coronavirus i també que aquells animals que estan afectats per Covid-19 van tenir un propietari que va tenir Covid-19 també. Després també m'interessa saber el risc de contagi entre persones i animals és una de les qüestions que més preocupa, però la realitat és que no existeixen evidències clares de que els animals poden enfermar. Llavors els animals no hi ha evidències clares que s'enfermen. Per culpa del coronavirus que s'expandi entre les altres persones. I entrem per l'última pregunta, el seu títol és per últim m'agradaria conèixer que la vitamina D no sols serveix per la funció protectora del cos, sinó també produeix la pell mediant l'acció dels raigs solars. Llamos oportunidades, pues en español, lusità, perchidón, expresión, italiano, etc. de tot el país. És menys, pues, vegetals, ceba, i tot això, i alguna que hi ha alta proteïna. Ells, quan van a dormir, dormen de peu. I quan es aixequen, pues van al cercar per assegurar-se una forma de dir, però habitualment els que els cuiden les banyen i els peinen tot. I el que augmentem con els caballs són la confiança, que aprendem a tractar bé els animals. Hi ha molts parts de car, per exemple, la crin, la cola, el cas, la canya, la grupa. La grupa és l'espalda, perquè no se ve. I moltes gràcies. Bona tarda a tots i totes. Com ja sabeu, tenim que és un projecte de medi.
Llavors jo he fet el tema de bebès reborn. I ara explicaré una mica de què és això. Això és com una espècie de nina que són molt paregudes als bebès de realitat. I estan fetes per a mares que no poden tindre fills i per a nenes que volen tindre alguna o per regalar. El bebè reborn hi ha dos tipus. Hi ha el de silicona i el de vinilo. El de silicona són més cars, ja que tenen que tindre més cuidats. I els de vinilo són més econòmics, per dir-ho així, i no es poden banyar. Els de silicona es poden banyar però amb aigua templadeta i sense frotar. I els de vinilo, com ja ho he dit, no es poden banyar. Sols amb una tovalladeta ficar-li per les mans i per les cames. I després vull dir que els bebès reborn de vinilo et poden costar des de 450 fins a uns 800 euros. I els de silicona et poden costar de uns 500 a uns 3.000 euros. I doncs ja estaria el meu projecte fet. Gràcies. Bon dia a tots i totes. Com ja sabeu que estic fent el projecte de Medi i dins del projecte de Medi ens han donat l'oportunitat per escollir què volem fer. Doncs he escollit un animal que és carnívor, pertanyeix a la família dels gats i es troba en perill d'extinció. Es diu el linx ibèric. El linx ibèric, tal com diu el seu nom, pertanyeix a la península ibèrica i exactament als boscos laterals del Mediterrani. I ara explicaré una miqueta sobre la seva alimentació. La seva bàsica alimentació és de conills, aus salvatges i la preferida au que caça normalment és les pedrius i a la necessitat pot caçar unes altres. I moltes vegades ataca ramaderies que normalment són de gallines, conills i uns altres animals petits, ocells, tot això. És un animal odiat per els ramaders. Els ramaders moltes vegades per solucionar aquest problema acaba matat per els ramaders i aprofiten ja que el maten per comerciar la seva pell. I hi ha uns altres caçadors que estan perseguint el linx ibèric per sols comerciar la seva pell. Espero que us hagi agradat aquest vídeo i moltes gràcies per la vostra atenció. Adeu!